Bueno, la veritat que mirant cap enrere estic molt agraït amb el club, amb tots els que formen part d'aquest club, per donar-me l'oportunitat de venir aquí. Ja vaig dir en el meu moment que va ser una decisió molt bona de venir aquí i potser la millor de la meva carrera, i estic molt content d'estar aquí, de seguir sumant partits, de ser la tercera temporada que estic aquí, i espero que siguin moltes més. Recordes algun partit especial d'aquest 50? Sí, va haver un que sempre em ve a la ment, que va ser la primera temporada, quan vam guanyar contra el Sant Julià a l'últim minut. Va ser un gol de falta de Marc Pujol, que va ser una alegria immensa, va ser quasi mitja lliga, i va ser la meva primera lliga aquí, i és un record molt bonic que tinc. Ja en són 50, i què ve endavant? Bueno, espero que 50 més, no? Per demanar. Si d'aquí 50 més, pues ja mirarem que es pot fer, però bueno, ja et dic, jo estic molt content d'estar aquí, espero fer molts més partits amb l'Inter i seguir guanyant títols i jugant a Europa.